Amnistia Internacional presenta la campanya El meu cos, els meus drets, ja que ha identificat una sèrie de retrocessos en els drets sexuals i reproductius arreu del món. Aquesta és una campanya global, per tant vol dir que treballarem sobre diversos països fent especial incidència en alguns dels que hem detectat violacions de drets humans, de drets sexuals i reproductius, que són especialment greus. Hi ha metges, col·lectius mèdics, hi ha famílies, institucions religioses o estats que prenen decisions sobre els drets sexuals i reproductius de les persones. I el dret internacional estableix que tothom té dret a decidir sobre la seva salut, sobre el seu propi cos, la seva sexualitat i vida reproductiva, sense patir discriminació, coacció o violència. Hi ha hagut alguns avenços importants, però ens preocupen els retrocessos que s'estan detectant, fins i tot a països com Espanya, on un avantprojecte de llei, com el que està presentat, posa en risc la vida i la salut de dones i nenes. I és un avantprojecte de llei discriminatori, perquè afecta especialment a dones joves, a dones amb pocs recursos i a dones en situació administrativa irregular. I per tant, l'avantprojecte, tal com està ara, el document que hem pogut analitzar, va en contra de tots els acords i compromisos presos per Espanya en diferents tractats i pactes internacionals. Ara és un moment estratègic que l'organització ve detectant des de fa uns anys retrocessos importants en els drets sexuals i reproductius a diversos països i justament aquest any es celebra el 20è aniversari de la Conferència Internacional de Població i Desenvolupament. Aquesta conferència es va celebrar al Caire i va posar sobre l'agenda els drets sexuals i reproductius. En aquest 20è aniversari és un moment per fer revisió dels acords presos i de tots els avenços o retrocessos que s'han produït des de llavors. Per tant, és un moment estratègic per demanar als governs que recordin que els drets sexuals i reproductius són drets humans i que, per tant, els han de protegir. És fonamental que la campanya Els meus cos, els meus drets aconsegueixi donar a conèixer que els drets sexuals i reproductius són drets humans i que, per tant, els estats tenen l'obligació de protegir-los, garantir-los i fer-los realitat de totes les persones.